Els veïns de Can Mitjans, al terme municipal de Viladecavalls, denuncien que l'Ajuntament de la localitat ha modificat el pla d'usos de l'entorn de la masia d'origen medieval per permetre la construcció d'un polígon que, segons els afectats, suposarà la implantació d'una zona industrial equivalent a 10 camps de futbol, la qual cosa perjudicaria l'entorn. Per començar, és un impacte visual enorme, perquè es planifiquen uns edificis equivalents a 5 pisos d'alçada. Però això serà un impacte en emissions de gasos, serà un impacte lumínic, un impacte de so, a més molt directe, perquè com és un turó, es projecta tot al nostre barri, però també afecta a tot el municipi de Viladecavalls. El nostre barri és el més afectat, però afecta a tot el municipi. I es preveuen, inclús per les pròpies projeccions de l'Ajuntament, un increment de fins a 11.000 trajectes diaris de vehicles. És una que és inacceptable. A més, els veïns de la zona manifesten que el mateix entorn natural es veurà compromès amb aquesta construcció, com els coneguts pilars coronats de Viladecavalls, una singularitat morfològica que es produeix prop de la riera, que els membres de l'associació veïnal ja s'han mobilitzat per declarar punt d'interès geològic. La plataforma d'afectats al polígon Turó de Can Mitjans considera que no cal aquest canvi en el paisatge natural de la població, ja que actualment existeixen 4 polígons industrials actius que no es troben al màxim de la seva activitat i que, per tant, dedueixen que podria haver interessos personals per part d'uns pocs.